La targeta T25 dels busos municipals es bonificarà un 50% de l'1 de setembre al 31 de desembre. Per tant, costarà 9 euros en comptes dels 18 que val ara. El cost del viatge serà de 36 cèntims. És una mesura temporal aprovada pel ple municipal arran de la iniciativa del govern central de reduir a la meitat el preu del transport públic i així donar resposta a l'augment dels preus de l'energia i del combustible. Per fer-ho, el govern subvencionarà una part de la reducció conjuntament amb la Generalitat i l'Ajuntament. El cost per al consistori terrassenc serà de 365.000 euros. Tots els grups han votat a favor de la rebaixa, encara que l'equip de govern ha criticat el fet que la proposta de Madrid porti de regal un cost implícit per les administracions locals. Junts per Terrassa l'ha titllat de populista i ha demanat més inversió al transport públic. La mesura a mi no em sembla populista, em sembla insolidària, sincerament, em sembla insolidària. Podem valorar-la, analitzar-la, ens agradarà més o menys, però ens sembla insolidària amb les altres administracions que no estem recaptant tant com està recaptant l'Estat. El foment, el tan necessari foment de l'ús del transport públic no es fa subvencionant un bitllet 4 mesos i en canvi sí que es fa millorant el servei i fent-hi inversions. No són medidas populistes, són medidas necessàries. I jo li diria a la senyora Meritxell Lluís que tome bona nota, que levante el teléfono i que jo sé que ustedes tienen mucha confianza con algunos componentes del equipo de gobierno en la Generalitat de Catalunya i que trasladen estos descuentos también a Ferrocarrils de la Generalitat. Gràcies. Ens sembla oportuna des del punt de vista de la inflació. Aquí s'ha dit que era populista, però jo recordo que abans de que prengués i que anunciés aquesta mesura a l'Estat, al govern de Madrid, hi havia sindicats de Catalunya que ho havien demanat a la Generalitat precisament per fer d'alguna manera un cop d'efecte i retornar a una utilització massiva del transport públic. L'Ajuntament espera que aquesta rebaixa de la T25 serveixi per acabar de recuperar els viatgers de T-Mesa prèvia a la pandèmia. Des de llavors s'ha anat incrementant progressivament el nombre de viatges, però encara no s'ha arribat als nivells del 2020.